Molt bones i tornem a estar aquí a l'estand de Wensfilm a la 60a mostra de la Fira d'Amposta. Esta vegada estem amb Joaquim Forcadell. Hola. Joaquim, t'he abordat perquè t'he vist i dic... a salto de mata. I dic, Joaquim s'ha de sentar aquí al nostre plató. Joaquim, com estàs vivint esta Fira de Mostres? Acabes d'entrar, ja fa un ratet que estàs aquí. Jo ja he vingut este matí a fer una mica de reportatge, ja ho saps, pel meu món facebookero. I què te pareix? Què te pareix esta 60a Fira? Molt dinàmica, no? Més així, més moderneta. Però vaja, bé, com sempre, en el fons la Fira no deixa de ser un event que pel poble és molt apreciat i molt volgut i està bé, tots venim a la Fira, vaja. La cosa és que tots compren, és una altra història. Joaquim, ets una personalitat d'Amposta. Ai, sí, ets una personalitat d'Amposta, la gent te segueix, vas a tots els actes, fas les fotos. Com vas començar? Això va ser... Això ni ho sé jo. Això, si vols que et digui la veritat, tu que ets d'este món, que te pareix més raro. No em va agradar mai fer fotos. Jo no era de fer fotos ni de seguir. Sempre he anat a tots els llocs. Però ma filla, la gran, va deixar un dia una càmera, que s'anava a Alemanya a treballar i tot això, i és allò que et vas aficionar. I tant em vaig aficionar que ja que anava, perquè sempre he anat a casa, sempre hem sigut d'anar a veure tots els actes del poble. Doncs vaig començar a fer fotos i va aparèixer al món Facebook, i primer una mica en timidesa, en vergonya, però al final ja dius, bueno, mira, i ara ja apareixo el reportero tribulete. És el que t'anava a dir, tu ets el reporter oficial d'Amposta, perquè fas uns reportatges brutals a tots els actes i dona goig actuar al teatre i saps què? A la nit veure les fotos al Facebook. Això sí, no, home, és que jo el que faig és això, no? Que molta gent que no ho veu té aquella cosa, ai, però arribem a casa. Me recordo que, per exemple, estos de Batuca, me recordo que una xica sempre dia, nosaltres actuàvem i diem, bueno, a la nit arribarem i ja veurem les fotos de Joaquín, claro. Està bé, això, no? És una alegria, vaja. Joaquim, esperem que gaudisques de la Fira, que t'ho passigues molt bé i que continues fent aquestes fotos, que continues xalant. I tu, que ets un genio també. Fes teatre, que tu en saps de teatre. Ja. Molt bé, aquí en Joaquim Forcadell continuem, anem a publicitat i tornem de seguida. Aquest Nadal serà molt especial per als més petits de la casa. El Pare Noel els hi farà arribar un missatge personalitzat. Escriu una carta amb tot allò que li vulguis dir a Santa i deixa-la a la bústia del Pol Nord del 6 al 20 de desembre. Per Nadal rebreu un missatge únic i especial del Pare Noel. Consulteu tota la informació i condicions a info@wensfilm.com o trucant al 630 84 89 93 o al 977 53 20 52. Feu que aquest Nadal sigui un Nadal únic.